Com a alcalde de Barcelona vull demanar a tothom que col·labori al màxim amb la Fundació Pasqual Maragall a la lluita contra l'Alzheimer. És una malaltia que cada dia apareix més a Catalunya, és una malaltia que apareix, a més pot aparèixer a totes les edats, però apareix més amb la gent gran. És una malaltia que no tenim encara els mecanismes per curar-la i és una malaltia que afecta el malalt i afecta tota la seva família, no? Per tant, necessitem ser capaços d'investigar, de buscar solucions, i això només es fa amb un gran ajut de tothom. Necessitem que la societat civil col·labori, que ajudi. Tenim artistes, tenim gent extraordinària que col·labora amb aquesta fundació, i ara el que necessitem és que tots vosaltres aneu en aquest magnífic concert per ajudar a lluitar contra l'Alzheimer.